Televisió de Catalunya, TV3, transmetent en directe aquest importantíssim maig. Miguel intentant situar la pilota cap endavant, atenció amarilla, i a l'avantatge és pel porter Tacconi. Ha esdevingut un dels homes claus en aquest Futbol Club Barcelona, que té absències tan importants que ara, com el cas de Ben Schuster, i atenció al llançament d'aquesta falta, veiem Julio Alberto a prop de la pilota, amb un possible rematada. Carrasco, Archibald, Miranda, que ha tocat amb el cap, la pilota per Pedraza, i fora! Primera oportunitat claríssima del Barcelona. Ha estat corna perquè ha tocat. A Zagreb, Zibona 88, Real Madrid 81. Zibona 88, Real Madrid 81. Atenció al llançament de la falta, ha refusat Migueli amb el cap, i aquí tenim amarilla. Marilla, la passada llarga per Archibald. Colegorta buscant Archibald, atenció a Archibald. I l'avantatge per Tacconi. En aquesta centrada d'Archibald buscant el cap de Carrasco. De moment Steve Archibald sembla l'home més mòbil en la davantera. Julio Alberto. Aviam si pot fer jugada Julio Alberto, davant d'ell té Mauro. Ha intentat la paret amb Esteban, perfectament Julio Alberto. La pilota per Víctor, xuta Víctor. Directe al porter Tacconi. Primer xut ben dirigit del Barça des de lluny de Vic. Aquí tenim Laudrup, Bonini. Passant-se la pilota amb Platini. El xut de Platini. I Déu-n'hi-do. El xut de Platini aturada l'Urruti Cotxe. Mentre la substitució. Abans per atenció a aquesta centrada de Víctor. Archibald que toca per amarilla. Donem amarilla a la mitja volta. Fora! El xut d'amarilla a la mitja volta. Va per Pedraza. Pedraza intenta el centre tan parat. Tenim Esteban dins l'àrea. Amarilla i Esteban. La paret ha estat bona. Però ja té dos homes que l'estan tancant. Pot centrar Esteban. Amarilla amb el cap. I no ha arribat Carrasco. La cert és que Amarilla s'ha trobat una mica de sorpresa amb aquesta pilota quan ha superat Trio. Fent un gran partit aquesta nit. Per dos cops controlant la pilota. Víctor, Julio Alberto pel seu tocant per córrer Julio Alberto. Intenta el xut directe i atura Tacconi. Minuts de bon joc del Futbol Club Barcelona que vol anar-se'n al desplegament. El Barcelona ha arribat al pitjor moment, potser, que podia arribar a la Copa Europa en el difícil compromís. El llançament, atenció, fora! Ha estat de Cabrini amb la cama esquerra. Té temps, Julio Alberto, que intenta trobar el seu forat cap endavant. Moratalla i Archibald. Moratalla. Gerardo es marcava per la banda dreta, Pedraza no el veu. Amarilla amb el cap. Atenció, Víctor, amb pilota dins. Que ha tingut Archibald. Quina oportunitat que ha tingut Steve Archibald. Ha estat a punt de poder connectar. Són moltes gols als gols que el Juventus ha aconseguit en jugades com aquesta. Tant ara amb l'altre punt quan Boniek era l'equip. Podrà centrar Xide. Atenció, la pilota queda per Mauro. I el cop de cap. El cop de cap de Pacione. Ha pogut refusar la defensa a Barcelona. Pressió ara i oportunitat ara pel Juventus a Turí. Quan Julio Alberto no pot emplar Turí, però finalment sí Víctor. Tanca la segona del centre, se situa més Pedraza. Migueli buscant Archibald. Atenció, Archibald que pot tocar amb el cap. La pilota un altre cop per Archibald. El xut d'Archibald. Oportunitat per Barcelona. Steve Archibald. S'ha mogut molt bé dins l'àrea Archibald. Gerardo. La lluita és certament infructuosa dels davanters de Barcelona. Ara sembla totalment impossible superar Brio Xirea. Gerardo, ha caigut. Ha caigut Archibald. És falta a prop l'àrea. Falten el vèrtix, vèrtix dret, segons l'atac del Futbol Club Barcelona. L'home, en aquest cas, que podria llançar la pilota, cal pensar que té un xut millor des d'aquesta posició, és Pedraza. L'absència de Schuster és Carrasco. Veiem Pedraza i també Víctor prop de la pilota. La pilota es troba massa cap a una banda perquè intentés el xut Àlex Sanko. Com dèiem, doncs, Víctor i Pedraza prop de la pilota. Pedraza però no té un bon xut amb la cama esquerra. Intentarà, evidentment, la centrada.
dubtem molt que sigui un xut directe. Atenció a aquesta possibilitat pel Barcelona. Pedraza buscant en efecte el segon pal. Julio Alberto, el xut, gol! Del terreny de joc, l'àrbitre Fridrikson ordena que torni al camp, el camp és un clam, el públic usat amb peus, aplaudint aquest xut impressionant amb l'esquerra des de fora l'àrea, autor del gol, un gol signat per aquest home, tot coratge, que ha hagut d'actuar en aquests minuts de segon temps fora de la seva posició habitual a l'equip. Julio Alberto, autor de l'únic gol fins ara en el partit, un gol que obre l'esperança a Barcelona de cara a superar aquesta eliminatòria de quarts de final de la Copa d'Europa. Coll de pilota per Platini i Urruti. És un home que molts cops juga més amb el cor que no passa amb el cap. En aquesta ocasió el cor no l'ha fallat i el seu xut amb el cor. No, i sembla ser que el Juventus farà el segon canvi. Sortirà el número 16, Pazzioni, el que havia substituït a Briaschi, i sortirà Caricola, un defensa. Toni està fent senyals al seu jugador, sobretot a Platini, que s'avanci una mica més per intentar igualar aquesta eliminatòria que se'ls està posant molt costa amunt. Aquí tenim Trapattoni. Aquest és Giovanni Trapattoni, tècnic del Juventus i una gran senyera de Catalunya. Símbol d'una afició que avui és més que mai. Contra el Barcelona, contra el Cádiz, contra el Valladolid i avui contra l'equip del Juventus. A gol per partit, Alexanko, llançament de la falta i a punt està Tamarilla d'arribar. Atge i cap en contra. 30 segons perquè acabi el partit, un bon resultat pel Barcelona, un bon resultat pel Barcelona. Recordem que en Copa d'Europa, Bayern de Munic 2, Anderlecht 1, Aberdeen 2, Göteborg 2 i Steaua 0, Cusisilati 0. Pedraza, amarilla, que ha pogut centrar aquesta pilota i es corna. Una bona oportunitat pel Barcelona. L'última potser d'aquest partit i per això Alessanco, Gerardo, Víctor, tots se'n van a buscar el remat en aquest corna. I Trapattoni mostrant el seu rellotge. Quan ara s'hi passa un minut del temps. 46 minuts. La pilota llarga que ha comptat.